Fa prop de 20 anys que el Club d'Hoquei Patins Bigues i Riells treballa amb especial cura als equips femenins. A dia d'avui, prop d'una 60ena de nenes practiquen aquest esport al municipi i enguany els resultats esportius els han donat la raó. Les jugadores del mini femení, de fins a 12 anys, han quedat sotscampiones de Catalunya. El femení sub-16 s'ha proclamat campió d'Espanya per primera vegada i sotscampió de Catalunya. I l'equip de l'Hoquei Lliga s'ha consolidat en la 7a posició de la taula. Un treball que coordina la Mariona Carmona. Vam començar l'any 93, vam començar amb el primer equip femení i es va anar treballant de cara a que possibles nenes s'anessin apuntant a fer hoquei i vam captar algunes nenes que de patinatge ja no feien res més i van venir-se a apuntar i llavors vam fer un segon equip de femení. La Marina, que té 7 anys i mig, juga amb el mini femení i té molt clar el que li agrada de l'hoquei patins. Perquè pots marcar gols i pots guanyar coses. I és que una de les coses que marquen l'èxit d'aquest treball amb les noies del club és que la gran majoria s'incorporen de ben petites i aprenen ben d'hora el que significa jugar a l'hoquei bigues. Des dels 3 i mig vaig començar aquí a patinar i llavors als 4 ja vaig començar a fer hoquei. Jo tenia 5 anys i jo vaig començar a fer hoquei gràcies al patinar. Vaig començar a fer patinatge, m'agradava molt patinar, però el patinatge no m'agradava perquè era molt de disciplina i em vaig passar al hoquei. L'ambient familiar que s'hi respira, barrejat amb el fet de tenir un equip a la màxima categoria estatal de l'hoquei femení, equip que dirigeix Chiqui Carmona, són alguns dels elements que més atrauen a les noies a l'hora de triar aquest esport i aquest club. Jo al futbol jugava a l'escola, però quan em van dir per provar hoquei, doncs vaig venir i clar, el primer dia et tracten com si fossis de la família i et donen molt de carinyo i això suposo que m'agrada molt i per això vaig quedar-me. Una feina que ha tingut enguany els seus millors resultats, amb 2 sotscampionats de Catalunya i un títol estatal. I és que el club no ha parat de créixer en les categories femenines. És tot un èxit, la veritat. Són 55 nenes en el club, actualment. Potser m'atreviria a dir que som el club amb més nenes de tota Espanya i possiblement de tot el món, perquè que jo conegui, arrel internacional, clubs o països que tinguin tantes nenes, Portugal, potser Argentina, però el volum de nenes en un mateix club jo crec que és pràcticament impossible que existeixi. Amb nenes que van aproximadament dels 5 als 17 anys, el Club d'Hoquei Patins Bigues i Riells es nodreix principalment de jugadores locals, nascudes i criades a Bigues o a Riells. Un fet realment extraordinari que parla de l'entusiasme d'aquest municipi per aquest esport i pel seu club.